Descobrir el Camilo José Cela més personal i més íntim. Aquesta és la proposta del documental La dansa de Formentor, presentat avui a Palma. El llargmetratge s'endinsa en la vessant menys pública del Premi Nobel de Literatura de la mà de la seva neta, Camila Cela Martí. Yo, la persona que creía que era mi abuelo antes, bueno, pues no me apetecía tampoco conocerlo, o sea, me creaba un poco de aversión. Així comença Camila Cela el recorregut per la figura del seu avi Camilo José Cela, a qui només va conèixer a través dels mitjans. Ella és el fil conductor del documental La dansa de Formentor, que revela la vessant més personal i menys pública del Nobel de Literatura. Y luego lo he visto de joven haciendo el payaso, la ducha, no sé, una serie de fotografías que yo decía, no puede ser, esto no es mi abuelo, ¿no? El documental dibuixa un Cela difícil de tractar, però amb una cuirassa que es deixava travessar. Yo creía que mi abuelo era una persona con una coraza y que esa coraza estaba presente para todo el mundo y he descubierto que hubo mucha gente que atravesó esa coraza. A través de fotografies, entrevistes i documentació, La dansa de Formentor indaga en la persona de Cela i la seva relació amb Mallorca, on va viure durant més de 30 anys. Sí, va aportar, yo creo, esas luces y esa sombra sobre ese personaje privado y íntimo que fue, ¿no? Es decir, ese papel de, por un lado, censor del franquismo, por otro lado, primero publicar en catalán. La preestrena del documental està prevista per final de gener. Més endavant es podrà veure per IB3 Televisió, mitjà que ha col·laborat en la producció. Per aquells que no volen esperar, ja se'n poden veure alguns fragments a la web que també s'ha presentat avui, celamallorca.com.